Hola a tots i benvinguts a una nova classe de biologia. Avui comencem un bloc nou que és el bloc de metabolisme. En aquest bloc de metabolisme tindrem tres temes, un primer tema que serà la introducció, un segon tema que serà catabolisme i un tercer tema que serà anabolisme. Introducció al metabolisme. El metabolisme, què és? El metabolisme és un conjunt de reaccions químiques que es donen a l'organisme. Per què fem aquestes reaccions químiques? Doncs perquè som éssers vius i els éssers vius, com a éssers vius que som, realitzem les tres funcions vitals, no? Fem la funció de reproducció, la funció de nutrició i la funció de relació, si no, no seríem éssers vius. Doncs per fer totes aquestes funcions, l'organisme requereix energia i aquesta energia l'obtenim dels aliments. Veurem que l'energia basal, l'energia mínima que necessita un ésser viu per sobreviure, per fer aquestes funcions vitals, dependrà de moltes variables, com pot ser l'edat i el sexe, la constitució física, les alteracions corporals, si estem malalts o estem més sants, de l'ambient, etc. Aquesta energia bàsica per dur a terme les funcions vitals la coneixem com a metabolisme basal i, com ja hem dit, l'obtenim, aquesta energia, gràcies als aliments. Ja hem conegut quins són els diferents grups de biomolècules típics dels éssers vius i quins són aquells grups que ens aportaven energia. Recordeu que els dos grups més importants eren els hidrats de carboni i els lípids. Els hidrats de carboni eren aquells que utilitzàvem com a energia immediata i ens donen 4 quilocalories per gram, mentre que els lípids no els solem utilitzar com a energia immediata, sinó que ens van perfectes com a reserva d'energia. Són molt més eficients com a reserva d'energia. Aquests lípids tenen 9 quilocalories per gram. Perfecte. Què és el balanç energètic? Doncs el balanç energètic serà aquella diferència entre les calories que un ingereix i les calories que un gasta. Si ingereixo més del que gasto, m'engreixo, faig reserves. Mentre que si ingereixo menys del que gasto, m'aprimo, perquè el cos utilitzarà les reserves i, per tant, s'alimentarà del greix que hi ha guardat en l'organisme. No? Seria això d'aquí. Si menjo més del que gasto, m'engreixo. Si gasto més del que menjo, m'aprimo. Quin és l'objectiu? Doncs tenir un balanç equilibrat. Ni passar-se de menjar, ni passar-se de gastar i menjar molt poc. Aquest seria el balanç equilibrat. Molt bé. Doncs com ja us he adelantat, el metabolisme seran totes aquelles reaccions químiques que es facin a l'organisme per tal d'obtenir l'energia dels aliments, per una banda, i per l'altra, de produir, de crear les nostres pròpies substàncies. Per tant, trobarem dues vies, el que seran les vies catabòliques, conegut com a catabolisme, i les vies anabòliques, conegut com a anabolisme. En aquest catabolisme, la cèl·lula degrada substàncies, trenca els glúcids, trenca els lípids, trenca les proteïnes i es queda amb allò que li interessa. Es queda amb l'energia i es queda amb els monòmers, amb el carboni, amb els hidrògens, amb tot allò que forma aquelles molècules inicials. I un cop té aquesta energia i té tots aquests monòmers, i aquest carboni, aquest oxigen i aquest hidrogen, la cèl·lula fa processos de construcció, de síntesi. Fa anabolisme, forma les seves pròpies biomolècules, els seus glúcids, els seus lípids, les seves proteïnes. Això en el procés d'anabolisme. Tots aquests processos, totes aquestes reaccions químiques són una gran xarxa. Al principi del tema veieu una xarxa de metro en la pantalla principal del tema. Per què? Doncs perquè una xarxa de metro s'assembla molt a totes aquestes rutes metabòliques, a totes aquestes reaccions que es donen a l'interior de la cèl·lula. I és clar, en aquestes reaccions hi ha intermediaris i alguns són comuns, és a dir, veurem que les molècules s'aniran transformant en altres molècules, com tenim aquí, no? Aquesta molècula d'aquí es transforma en aquesta es transforma en aquesta, etc. I pel camí es van trobant diferents rutes, no? És el que seria en el metro, la xarxa de metro, un transbord. Passem d'una ruta a una altra. Doncs aquí passa el mateix. Les rutes metabòliques trobarem llocs on les rutes es trobaran. Fixeu-vos que tenim 3 camins que són els que estudiarem. La ruta dels glúcids, la ruta dels lípids i la ruta de les proteïnes, que totes acaben bàsicament al mateix lloc. Molt bé. En aquest catabolisme trobarem diferents fases. La primera serà digerir els polímers.
La primera fase serà la digestió, a la qual, per exemple, tindrem un polímer molt llarg, com pot ser un polisacàrid, i trencarem els enllaços per alliberar els monòmers, i seguidament el que farem serà oxidar aquests monòmers. Nosaltres direm, per exemple, en el catabolisme de glúcids oxidarem la glucosa completament o farem la beta-oxidació dels àcids grassos. Oxidar vol dir que li traurem els electrons fins a descomposar-la del tot. Podríem dir que exprimim la molècula per treure-li tot el suc, tota l'energia. I això es fa robant-li electrons, oxidant-la. I l'anabolisme servirà per construir, ja hem dit, les nostres pròpies molècules. I ho farem gràcies a què? Doncs a dues substàncies, dos elements, dues biomolècules que haurem creat durant el catabolisme. Durant el catabolisme dèiem, obtenim energia química. I en forma de què obtenim aquesta energia? En forma d'ATP. L'objectiu principal d'aquest catabolisme serà obtenir molècules d'ATP que em permetin a mi després, fixeu-vos el que passa aquí, utilitzar aquest ATP per fer anabolisme, per fer les rutes anabòliques, la síntesi de les nostres macromolècules. Però a part de l'ATP surten 3 molècules diferents més, el NADH, el NADPH i el FAT. Aquestes molècules es coneixen com a molècules amb poder reductor. Són molècules que em transportaran electrons, em transportaran protons i electrons d'un lloc a un altre. Ja hem dit que el catabolisme seran reaccions d'oxidació de prendre electrons, per tant, aquest NADPH i aquest FAT seran aquelles molècules que s'hauran quedat aquests electrons de les molècules que estem oxidant. I per últim, recordar-vos que totes aquestes rutes metabòliques estan organitzades, estan regulades per molts enzims. I quan dic molts vol dir moltíssims. Cada fase, cada reacció química està regulada per un enzim diferent o realitzada per un enzim diferent. És a dir, quan la glucosa passa a piruvat, necessitem un enzim, com serà, per exemple, hi haurà un procés que és la glicòlisi, que participarà aquest enzim d'aquí, que és la glucoquinasa, o un altre que és la fosfofructoquinasa 1, o el piruvat quinasa, etc. Tot això seran enzims que participen en diferents etapes d'aquestes rutes metabòliques. I en tenim moltíssims, moltíssims, però normalment seran específics per a cada etapa concreta. Una mica us explico això perquè tingueu consciència de la importància dels enzims. Molt bé, passem ja doncs al tema 19. Aquest tema 19 correspondrà al catabolisme, és a dir, com la cèl·lula trenca les substàncies per obtenir energia. I estudiarem el catabolisme de glúcids, el catabolisme de lípids i el catabolisme de proteïnes. De primeres veurem molt més extensament la part dels glúcids i després veurem que la part dels lípids encaixa perfectament amb la dels glúcids. Molt bé. Ja hem dit que el metabolisme, i més concret el catabolisme, seran aquells processos que ens permetin obtenir energia i energia que utilitzarem per sintetitzar aquesta molècula d'ATP, la nostra molècula energètica. Sempre veurem l'esquema de les reaccions químiques que representen aquest procés de degradació, de catabolisme, que tindrem aquí una molècula de glucosa, C6H12O6, que s'oxida, hem dit que oxidàvem. Aquest oxigen serà el que es quedarà als electrons al final de tota la història. I què s'obtindrà al final de la història també? Doncs diòxid de carboni, aigua i aquesta energia que tant volem. Molt bé. Les diferents etapes del catabolisme de glúcids. Primera etapa, digerirem aquell polímer en glucosa. Treballarem sempre amb la glucosa, el que no vol dir que tots els monosacàrids passin per les mateixes vies o acabin acabant en aquesta via. Parlarem sempre de glucosa, però això es pot estendre a qualsevol monosacàrid i a qualsevol glúcid. Molt bé, agafem el glucogen i el que fem és tallar els enllaços O-glicosídics, ho tenim aquí. En aquesta primera etapa tallarem els enllaços O-glicosídics perquè el que volem és obtenir la glucosa. Aquest procés d'aquí el coneixem com a glucogenolisis, lisis del glucogen. Seguidament entrarem en una etapa que es diu glucòlisi, molt important, la veurem a continuació,
que serà el procés de glucosa a piruvat. I a continuació, aquesta molècula d'aquí que es diu piruvat pot agafar dues rutes, o bé la ruta aeròbica, on participarà l'oxigen, o bé la ruta anaeròbica, on no participarà l'oxigen. En la via aeròbica entrarem en un cicle que es diu el cicle de Krebs i finalment anirem a la cadena respiratòria, mentre que en la via anaeròbica el procés que es realitzarà serà la fermentació. Anem a veure què és tot això. Comencem per la via aeròbica. En aquesta via aeròbica hem dit que es donava una primera etapa que era la digestió, i una segona etapa que era la glucòlisi. En aquesta glucòlisi la cèl·lula passa la glucosa fins a piruvat. No ens hem d'aprendre les diferents fases d'aquesta glucòlisi. Què hem de recordar? El que tenim aquí, la glucòlisi es dona al citoplasma, això sí que ho hem de recordar, i és un procés en el qual la glucosa passa a piruvat. La glucosa passa, finalment, a piruvat. Aquest piruvat, des de 3 carbonis, la glucosa era de 6, per tant, realment el que s'obté són 2 piruvats. D'acord? Glucòlisi al citoplasma de glucosa a piruvat. I en tot aquest procés d'aquí, al final s'hauran obtingut 2 ATPs i 2 NADHs. Recordeu que els NADHs eren poder reductor que utilitzarem més tard. De glucosa a piruvat s'obtenen 2 ATPs i 2 NADHs i es dona al citoplasma. Un cop ja tenim aquest piruvat, entrem en la fase concretament del cicle aeròbic, perquè de fet la glucòlisi també serà de la fase anaeròbica. Entrem al cicle de Krebs. Aquest cicle de Krebs ja es dona, fixeu-vos, al mitocondri. En el cicle de Krebs, el piruvat, primer de tot, abans d'entrar, es convertirà a acetil-CoA, que és una altra molècula. L'acetil-CoA té 2 carbonis. Fixeu-vos que perd un CO2. De piruvat passem a acetil-CoA. I l'acetil-CoA s'incorpora a un cicle, lògicament, acaba i comença en el mateix punt, que es coneix com a cicle de Krebs. I per on s'incorpora? Per aquest punt d'aquí. L'acetil-CoA és de 2 carbonis, s'uneix a l'àcid oxalacètic. 4 carbonis més 2 carbonis se'ns forma una molècula que és l'àcid cítric que en té 6. I aquest àcid cítric s'anirà oxidant en diferents etapes gràcies a la participació dels NADHs, del GTP, del FAT, etc., fins a obtenir finalment un altre cop oxalacètic. Quin és l'objectiu d'aquest cicle de Krebs? Doncs obtenir aquests FATs i aquests NADHs, de fet. Obtindrem al final de cada cicle de Krebs un FADH reduït, 4 NADHs, 3 CO2 i un GTP. Un GTP és una molècula molt similar a l'ATP que també ens dona energia. Aquests FATs i aquests NADHs seran els que participaran en la següent etapa. Els CO2 els alliberarem, que és el CO2 que nosaltres alliberem en la respiració, i el GTP ja és molècula energètica i ja ens el quedem. Molt bé. I hem dit, aquests NADHs i aquests FATs aniran a la fase 3, que és la cadena respiratòria. La cadena respiratòria es troba als mitocondris, a les membranes internes dels mitocondris, d'aquelles crestes mitocondrials. Doncs allà hi tenim un seguit de proteïnes enganxadetes formant una cadena de proteïnes, una cadena d'enzims que fan una funció molt important en aquesta última etapa del catabolisme de glúcids i de fet de qualsevol catabolisme. Què fan? Doncs fixeu-vos, els FATs i els NADHs que s'han format en el cicle de Krebs venen a aquesta cadena respiratòria. I què fan? Fixeu-vos, aquest NADH, què fa? Doncs dona el seu protó, dona el seu hidrogen. El dona en aquest enzim d'aquí que es diu complex NAD deshidrogenasa. Perfecte. Doncs li dona l'hidrogen. Aquest hidrogen passa a l'espai intermembrana. Recordeu que entre membrana interna i membrana externa hi havia un espai amb els mitocondris que era l'espai intermembrana. Doncs aquests protons passen des de l'interior del mitocondri a l'espai intermembrana i es queden allà. De moment els deixem allà. I què fa el NAD també? Doncs donar l'electró. Si dona un protó, dona un electró. I aquest electró no creua la membrana, sinó que se'l queda aquesta proteïna d'aquí, aquest enzim d'aquí. El mateix passa amb els FATs. Els FATs donen els seus hidrògens, els seus protons que creuen la membrana, però l'electró li donen en aquesta proteïna d'aquí que es diu ubiquinona. Molt bé.
Anem a estudiar primer què passa amb els electrons. Doncs els electrons, que recordeu, se'ls han quedat les proteïnes, van saltant de proteïna en proteïna. Cadena de transport d'electrons també s'anomena aquesta cadena respiratòria. Els electrons salten de proteïna en proteïna fins a arribar a aquesta d'aquí. Què passarà amb els electrons? Se'ls acaba quedant l'oxigen. Aquest és l'oxigen que nosaltres respirem. Sí? Aquest és el seu paper final. Diem que l'oxigen és el receptor final d'electrons. És el que es quedarà tots aquests electrons que li hem robat aquí en un inici, a la glucosa. Li hem anat robant electrons, primer els ha transportat el NAD i el FAT, ara els hi hem donat en aquestes proteïnes d'aquí que se'ls han anat passant fins que finalment qui se l'ha quedat? L'oxigen. I per quedar-se els electrons necessita també quedar-se protons. Què farà? Agafarà protons i electrons i l'oxigen es transformarà en aigua, perquè ha sigut el receptor final dels electrons. D'acord? Això per una banda. Per l'altra, anem al que ens interessa. Han dit que la cèl·lula el que volia al final de tot era obtenir energia i encara no l'hem obtingut. Molt bé. Com obté l'energia? Doncs amb aquests protons que hem dit que s'havien quedat a l'espai intermembrana. Aquests protons fan un flux que es diu un flux de protons que passarà a través de la ATP sintetasa. Si hem de recordar algun nom de tots aquests d'aquí, de tota aquesta cadena respiratòria, recordem aquest que és la ATP sintetasa. L'ATP sintetasa actua com una turbina que gira cada cop que passen els protons. Cada gir permet, igual que fos una turbina hidroelèctrica, que ens permet obtenir energia a partir del moviment de l'aigua, no? Fa el mateix. Cada cop que gira ens permet obtenir ATP a partir de l'ADP. D'acord? Per tant, si veiem una altra imatge aquí, que ho veurem més clar, fixeu-vos que això està, doncs hem dit, a la membrana interna dels mitocondris, això és el que us he dit, que passem els protons cap a l'espai intermembrana, aquests protons passen a través d'aquesta ATP sintetasa i gira. Veieu? Això és com si girés. Doncs l'ADP més un fosfat ens formarà aquest ATP, que era el nostre objectiu final del catabolisme de glúcids. Molt bé. A part de la via aeròbica, que hem dit que és aquella, tiro enrere un moment, en la que participava l'oxigen, aquí ho tenim la via anaeròbica. Abans d'entrar en l'anaeròbica, però, ara he recordat que hem de fer un balanç de tot aquest ATP. Sí? Al final de tot el procés aeròbic, al final de la cadena respiratòria, si contem tots els ATPs, obtenim 38. És a dir, per l'oxidació aeròbica de la glucosa, d'una molècula de glucosa, s'obtenen 38 ATPs. En canvi, ara sí, tenim un altre procés que es coneix com a procés anaeròbic o fermentació. Trobem dues fermentacions, l'alcohòlica i la làctica. La fermentació alcohòlica és aquella que al final s'obté alcohol, etanol. Com es dona? Es dona agafant la glucosa, li fem la glucòlisi, que és amb aquell procés inicial que havíem vist, en la qual s'obté piruvat, i recordeu, en aquesta glucòlisi també obteníem 2 ATPs i 2 NADs, però aquest piruvat, en comptes d'anar cap al cicle de Krebs, en comptes de convertir-se en acetil-CoA, etc., la cèl·lula el fermenta, el converteix en etanol i diòxid de carboni. Això nosaltres no ho fem. Això, per exemple, ho fan els llevats de la cervesa. Però nosaltres sí que farem un altre tipus de fermentació que ara veurem. Ara, aquesta fermentació s'acaba aquí. Aquest procés es limita a aquests dos passos. És a dir, en tot aquest procés de fermentació només s'obtenen 2 ATPs. La fermentació, encara que no hi participa l'oxigen, ens permet obtenir energia, però molt poca, perquè és una oxidació parcial de la glucosa. Només s'obtenen 2 ATPs en contra dels 38 que havíem vist en l'aeròbic. I després tenim, com us deia, la fermentació que fem nosaltres i altres bacteris i altres éssers vius, que és la fermentació làctica, que és molt similar. En la fermentació làctica també passem de glucosa a piruvat gràcies a la glucòlisi, però aquest piruvat, en comptes de convertir-se en etanol com en l'alcohòlica, es converteix en lactat o en àcid làctic. Això succeeix sobretot als músculs, quan fem un sobreesforç al gimnàs, per exemple, o quan anem a córrer i no tenen prou oxigen als nostres músculs, passen a fer la fermentació per poder tenir energia.
i en aquesta fermentació s'allibera aquest àcid làctic o aquest lactat. Durant la fermentació també s'obtenen només 2 ATPs i aquests 2 NADs que es reciclen per la glucòlisi i per la fermentació. Totes les zones van reciclant. De nou, és una fermentació, és una oxidació parcial i per tant molt menys efectiva que no pas la respiració aeròbica perquè només s'obtenen 2 ATPs per cada molècula de glucosa. Molt bé. Passem ràpid al catabolisme de lípids. El catabolisme de lípids només estudiarem el dels triglicèrids perquè són aquells que utilitzem en gran mesura com a reserva d'energia. De què estaven fets els triglicèrids? Doncs d'una molècula de glicerol i 3 àcids grassos, que és el que veieu a la pantalla. Primera etapa del catabolisme de lípids, trencar aquests triglicèrids. Trencar-los en què? Doncs el que tenim aquí, en glicerol i en els àcids grassos. Per una banda oxidarem el glicerol i per l'altra oxidarem els àcids grassos. Que és el que tenim aquí. Aquests triglicèrids se'n separen en glicerol i en àcids grassos. El glicerol on anirà a parar? A la glucòlisi. Fixeu-vos, glicerol s'assemblava al gliceraldehid 3-fosfat que formava part de la ruta de l'inici dels glúcids. Doncs el glicerol s'anirà directament a la ruta de la glucòlisi, que ja la coneixem. I els àcids grassos, que són una miqueta més diferents, passaran a fer un procés que es coneix com a beta-oxidació. Aquesta beta-oxidació dels àcids grassos es dona al mitocondri. En què es basa la beta-oxidació? Es basa en aquest procés d'aquí. En la beta-oxidació, a l'àcid gras, el que fem és afegir-li un CoA, un coenzim, que és aquest coenzim A, i el que formem és un àcid gras que té un CoA. Àcid gras, el que ja coneixem, amb aquesta partícula de CoA. Durant aquest procés de beta-oxidació hi participen diversos fats, aigua, el NAD, i al final què fem? Al final li traiem 2 carbonis de l'àcid gras i el CoA. 2 carbonis i CoA, què és? Acetil-CoA. Traiem aquest acetil-CoA, que ja sabem que l'acetil-CoA se'n va cap al cicle de Krebs. És a dir, en el nostre àcid gras li hem pres el CoA i 2 carbonis, l'hem fet més curt. I torna a començar el cicle. Li tornem a afegir un CoA, li fem tota l'oxidació que sigui i al final li tornem a treure 2 carbonis amb el CoA. Ja té 2 carbonis menys i aquest CoA torna a anar cap al cicle de Krebs. I això es repeteix diverses vegades fins que hem oxidat del tot l'àcid gras. Fixeu-vos, per cada CoA, per cada àcid gras, obtenim molts CoAs diferents. És a dir, per cada triglicèrid obtenim molts CoAs, moltíssims, molt més que amb una glucosa, que n'obteníem 2. Els lípids són molt més energètics que els glúcids. I finalment tenim el catabolisme de les proteïnes, que serà el catabolisme dels aminoàcids. Primer pas pel catabolisme de proteïnes, trencar els enllaços peptídics. Com trenquem els enllaços peptídics? Doncs amb la digestió, d'acord? Un cop hem trencat aquests enllaços peptídics, ens quedem amb els aminoàcids. Què podem fer amb aquests aminoàcids? Doncs el que haurem de fer serà reciclar-los. Els podem reciclar per fer altres proteïnes o bé els podem degradar. Quin és el problema dels nostres aminoàcids? Doncs justament el grup amino, aquest NH2. Aquest NH2 és molt tòxic per la cèl·lula, per l'organisme. Per tant, hem de trobar vies per canalitzar aquest grup amino. En tenim diverses. La primera és reutilitzar-lo formant nous aminoàcids, o sigui, utilitzant-los per fer noves molècules. Sí, agafem aquell NH i l'utilitzem per reutilitzem l'aminoàcid. L'altre serà eliminar-lo. Com el podem eliminar? Traient-lo de l'aminoàcid i formant-ne un altre, donant-li a un altre, per un procés de transaminació. I un altre serà la desaminació oxidativa, és a dir, robar aquest amino, formar amoníac, i aquest amoníac ens permetrà formar, finalment, urea, que la urea l'expulsem per l'orina amb el sistema excretor. El que ens queda de l'aminoàcid, aquell carboni, aquest hidrogen, aquest àcid, dependrà del radical que es tingui l'aminoàcid i, per tant, ens permetrà obtenir diferents tipus de molècules diferents, totes elles intermediàries de totes aquestes rutes que hem anat veient avui. Alguns formaran piruvat, alguns àcid fumàric, alguns oxalacètic, el que sigui. Tots aquests aminoàcids passaran
faran transbord, com us deia abans, en aquelles altres rutes que ja hem conegut. Doncs molt bé, això és tot per avui. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.